Conta'ns, Alberto, què és Mont de Poble? Bueno, lo primer que m'agradaria és donar-vos la benvinguda a l'Alcora, ¿vale? La vostra casa. I bueno, Mont de Poble és una pàgina que tenim de Facebook, de streaming, que també treballem amb Instagram, i la van crear tres components, Manel, Santi i jo en este cas, i bueno, que se dediquem a fer tot vídeos relacionats amb el nostre poble. Cultural, social, política, esports i demés, no? Vam començar el 2016, com dia, i, claro, vam començar com si no fos res, i la veritat que se'ns va anar una miqueta a les mans parlant bé, en el sentit que va tindre molt bona acollida, i al tindre molt bona acollida, pues, seguim, i estem creixent d'una manera molt bàrbara, no? La gent li agrada molt, fem entrevistes molt amenes, molt de poble, molt local, que és el que la gent vol, la gent del carrer que estem bé en aquest moment, el que vol és algo ameno, algo local, algo que sigui d'ací, nostre, i bueno, que la gent mos conegui tots, i sempre qui no, té l'abuelet, que té el net, té el fill, que l'entrevistem, i sempre és molt d'agrair per la gent.